Aquest tríptic és un recull del món dels diables del Vallès Oriental amb l'objectiu de promoure la cultura de la comarca al voluntariat per la llengua. Roser Tintó, des de l'Oficina de Català de Cardedeu, ens explica la idea d'aquesta iniciativa. La idea de fer aquest tríptic va sortir de... es va iniciar a Canovelles perquè els diables de Canovelles es van posar amb en contacte amb l'Oficina de Català per demanar un vocabulari i una mica de fotos i de fer una mica de recopilació. Aleshores, la tècnica de Canovelles es va posar en contacte amb nosaltres, amb Cardedeu i amb Montornès, que també teníem contactes amb colles de diables, i vam decidir fer-ho conjuntament. I en aquest marc de col·laboració vam dir, doncs, ostres, fem-ho extensiu a tota la comarca, i vam decidir fer un tríptic en què hi participessin i en què hi figuressin, en què figuressin totes les colles de diables de la comarca. Cal dir que totes les colles ens han donat fotos, ens han aportat les seves dades. Cardedeu, a més, hi ha participat o hi té un afegit, que és que van fer una lectura final de tots els continguts que hi surten, perquè ja ens van fer algunes aportacions. El tríptic s'estructura en 6 apartats, que són els personatges, el vestuari, el material pirotècnic, la música, els estris i el bestiari. No? Del bestiari, per exemple, hi surten les bèsties més representatives, doncs, de cada colla. En concret, Cardedeu, doncs, és el berro, no? I llavors també en el tríptic s'hi recullen les dades de contacte de totes les colles perquè s'hi puguin posar en contacte. Podeu trobar el tríptic dels diables de la comarca a la pàgina web de l'Ajuntament de Cardedeu o a la pàgina web del Consorci per la Normalització Lingüística.